La veritat és capritxosa, és esquiva i sinuosa, i s'amaga en el més baix. Així que hem desfet les dunes, ha explorat les catacumbes i les tumbes profanat per reconstruir les runes, assecar les llacunes i així el fosc tenyir de clar. En aquestes vils estrofes, gent de la més baixa estofa una història us contarà. I darrere aquesta porta s'esperen des de fa estona. Vol que les faci passar? La Fiona Perestroikovic s'ha escapat! Fiona, digue'm què has fet aquesta nit. Fiona, digue'm què has fet. Les aventures extraordinàries de Fiona Perestroikovic.